Deia al principi del programa que avui teníem com un espai de cafeïna molt cultural, molt artístic i, sobretot, com dèiem a l'inici, amb tots els arguments i totes les persones que passarien, et seria així. Toni Ferrer, bona tarda. Bona tarda. Gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres, molt Mira, bé. Mira, hem començat amb el Cesc, que ens ha explicat l'art de la lectura, hem continuat amb la Mailos, que ens ha portat aquelles músiques per acompanyar els grans i els petits, i ara, els pinzells. Pues sí, no, els pinzells. Encanta el transmetre, bueno, amb color la pintura, no? I més amb si la gent hi pugui gaudir, no? M'estic molt content. Bé, avui t'hem convidat perquè era una assignatura pendent que teníem des de feia molt de temps. L'última vegada que vas vindre, a motiu de la caminada que es feia per la lluita contra la leucèmia, que vas regalar un dels teus acrílics, i avui teníem moltes ganes de dedicar-te, doncs, una estoneta perquè ens expliquessis, clar, el que tota la gent no sap què fas, perquè d'un-hi-do. Bastant. Penso que, bueno, a part de col·laborar, pues, amb els contos de la Toni Castillo i amb el tema, pues, dels nens i poder, pues, estar, pues, amb la recerca vostra, no?, de poder pintar al vostre costat, pues, bueno, ara miro de poder expandir la meva pintura en altres llocs, no? I estic a Barcelona en una galeria i en una altra, i a Madrid, i, bueno, i ara, pues, passem a París, no?, que és molt maco. Clar, però com ha anat la trajectòria? Perquè les coses aquí explicades d'aquesta manera donen la sensació que sigui molt fàcil, no? El tindre una exposició permanent, per exemple, a Barcelona, ara estem veient part de la teva obra, per poder gaudir-ne també mentre estem conversant. El tindre obra permanent a Barcelona, tampoc no, això molts artistes no ho poden fer. No, bueno, s'ha de lluitar. I cada dia, bueno, pues, al despertar-te i és cada dia un dia més, no?, el pugui, pues, no sé, pues, anar buscant contactes, el pugui presentar-te, el pugui lluitar, el pugui, pues, bueno, anar pintant i expandir la pintura i que et vegin de que, pues, estàs aportant algo més de que els altres no fan, i, bueno, pues, no és fàcil. Però, bueno, penso que estem arribant amb llocs que ni mos ho pensarem de poder arribar-hi, no?, perquè, bueno, gràcies a això podem arribar-hi perquè també compto amb la meva família, no?, que és molt important. Home, i amb un artista, abans ho dèiem, la Mailos ens ha portat un llibre que deia com vivir con un músico. Suposo que l'hauríem d'aplicar a tots els artistes, eh? Perquè no és fàcil, no? No, no és gens de fàcil. També, bueno, pues, es pugui traure de, pues, temps de casa, temps de la família, temps de d'esbarjo, temps de hobbies, bueno, i ho dediques al tema de la pintura, bueno, i la família, pues, hi està molt de costat, no? Ells ja estan també molt a gust, bueno, hi ha moments que tampoc no estaran amb ells, però, bueno, ells també estan al meu costat quan estic pintant, i per això per mi és molt important. Per cert, Toni, en el moment de ficar-te a la feina, busques inspiració en algun lloc especial o el secret és treballar, treballar i treballar? És treballar. Treballar, bueno, ja per sentir alguna cosa de música o, pues, tindré, pues, una conversa, pues, amb els nens, amb la dona, i, pues, poder anar fent o desenvolupant coses, no? L'altre dia mateix, bueno, aquí hi ha un quadre que va sortir, que van pintar directament a la platja, bueno, i puc estar en l'entorn, amb la gent, i que la gent et vegi pintar i que transmeti, pues, la comunicació, però és molt important. El que ara estiguis passant una bona època artísticament parlant, es noten els quadres? Bueno, l'època és que ara estem a l'època, bueno, l'altre dia mateix la vam crear, no?, amb la dona, no? Vam crear, bueno, aquest quadre mateix, el que surt ara a la pantalla, és l'època unicolor, perquè amb un sol color pugui desenvolupar tot un quadre, no? Però clar, això és com una mena d'investigació també, no? Sí, ara hem passat de l'època roja, la blava, a la multicolor, la supercolor, bueno, i aquesta unicolor és d'un color verd buscar diferents coloridos, no? Diferents coloridos és que, bueno, d'un verd mateix aquí podem identificar més de 70 colors. Clar, és el que t'anava a dir, i com ho fas això? No, és, bueno, a base de mesclar colors, sí. Però sempre amb la base del verd. El verd. El verd és, bueno, el color primari, el color que identifica l'obra i el que s'expandeix, és a base d'agafar la paleta i d'un verd mateix anar fent, pues, el que fos una estructura d'una piràmide, una estructura de colors. Sí, com si fos una cartera d'aquelles de Pantone, però plantejat des d'un altre punt de vista. El mateix. Ara estàs preparant exposició, deies que marxes a Madrid. Bueno, a Madrid pel tema de feina personal, però també vaig allí a una galeria que tinc uns quants quadres, bueno, per poder estar amb ells, fem una miqueta de presentació, una col·lectiva que hi ha un vernissat, bueno, però a part també el més important és que el mes de setembre saltem ja a París, al que fora, amb una galeria Terre d'Artis, bueno, el que vaig poder enviar per correu electrònic, i a part també entrem a Morix, que és un poblet de París, bueno, és molt maco, m'han pogut agafar i, bueno, pues,
amb 30 obres que avui mateix estan embalant-les, vull dir, i estan pintades. Les que has pogut veure se'n van cap allí. Què significa això per tu? Bé, puc expandre la meva pintura, la meva felicitat, el meu compromís, bueno, amb poder pintar, i, jolín, pues el tindre altra gent o persones un UCDA per mi és molt important. Et sents valorat? Sí, i molt. Molt, perquè, bueno, a veure, quan parlem hasta i tot de... A veure, és un tema que molt... Quan parlem de cèntims, no? Allò que et comprin una obra o paguin una obra per tu o es quedin una obra, jolín, fa molta satisfacció, eh? I que la puguin tindre a casa d'amb un o penjada i dir pel dematí, bueno, s'han aixecat, puc donar un tomb pel pis o puc estar en una conversa de la família o puc tindre un quadre amb un menjador que sigui el meu i puc dir, jolín, avui he estat amb l'UCDA, no? Encara que no estigui jo allí, però és molt important. Clar, i ara estàs imaginant qualsevol esdeveniment familiar o autoritari, ja sigui on sigui, on estigui penjat el quadre, i que es faci una fotografia, passarà a la posteritat, i en aquest cas també el quadre. Sí, bueno, per això, bueno, m'agrada molt pintar i pinto per amb això, perquè quan no hi sigui així eren els meus quadres, que és molt important. Què és el que més t'agrada pintar? Bueno, pues edificis, el tema de carrerons, o coses que són emblemàtiques per ciutats, o que la gent ho identifique, no? Allò de cares, persones, figures, no tant, no? M'agrada més o no, pues ara, amb això que estic de París, poder fer pues, el Moulin Rouge, uh-huh. I ara mirarem també i tot amb això de França, bueno, a part que tinc ja la sèrie acabada, n'hi farem una altra de les meravelles del món, també. Sobre coses, edificis emblemàtics. Sí, que això portarà més feina, però sí. A la vegada més possibilitats de poder baixar, de viatjar més. Bueno, viatjar ja viatgem, ens hauré de viatjar més. Perquè, bueno, pues, el poder estar en llocs que has estat i poder recordar-los amb un quadre és molt, molt important i molt maco. Què s'ha de tindre a la pintura, en el món de la pintura, per poder triomfar? Bueno, diuen o senteixes de rumors o per darrere, no? O ho veus amb escrits, no? Diuen que padrins i molta sort. Però bueno, jo penso que nosaltres ja hem triomfat, no? Nosaltres, bueno, ho dic per mi i amb els meus, no? La família, els meus... Els bueno, UCDA són un equip. Sí, som un equip. Però penso que arribarem a altres llocs. Que penso que, bueno, pues, tots hi podem estar. No és que arribin només els escollits, però, bueno, és ficar-hi ganes, no? Ganes i insistir. Quan a les escoles veus que analitzen un quadre teu, t'agrada? Molt, molt, i allò que facin una crítica meva i que puguin dir, bueno, està composat o està fet o per què l'ha fet o en quina matèria o... Pues, m'encanta. Què et queda per fer? Moltes coses, sí, encara, bueno, pues, penso que sóc jove. Ets jove! No, però pues, m'agradaria pues, poder arribar, pues, bueno... amb altres, bueno, pues, no sé, altres museus, o que seria ben maco. Un somni ara mateix, t'ho imagina't, que tanques els ulls i et diuen Toni, la teva obra està exposada on? Jo ho penso, però millor no ho dic, perquè, bueno, costa molt. Però penso que, per què no? El somni el tinc fet. Doncs moltíssimes gràcies. Bé, felicitats per la feina feta fins ara i tota la que et queda per fer. Sí. Avui hem vist una mostra, però si entreu a la pàgina web toniuceda.com, aquí hi trobareu infinitat de coses que ha fet en temps enrere i el futur que li queda més per veure a partir de setembre a París i després ja veurem el què. Gràcies. Gràcies, Toni. Gaudeix de la família durant tot estiu. Salutacions a en Kilian i a l'Iker, que veig que no deixen el pare que vagi sol a molts llocs, i això és molt important. No, i la mestressa de Mareví també, que apoya molt amb tot el que estem fent. Doncs gràcies i felicitats. Fem una pausa i tornem tot seguit.